Bona nit de nou, obrim finestra poliesportiva, és tenir protagonisme per a les dos rodes. Arriba la Setmana Santa i ja és una cita tradicional. Enguany, edició que fa 19 de la Volta Ciclista Eivissa i ens acompanya el seu organitzador, Juanjo Planell, molt bona nit. Molt bona nit. Benvingut. Moltes gràcies. Juanjo, 19 anys ja, eh? La veritat que sí, que 19 anys pareix mentida. En l'any 2000, quan va començar el meu germà Can Pau Descansi amb la Volta a Eivissa en muntanya, en mountain bike, amb aquests 60 participants que va tenir en aquella edició i el que m'ha arribat a dia d'avui. El teu germà Bartolo? El meu germà Bartolo. 60 participants i enguany anem ja per més de 1.000. 60 i dels 60 a 40 devien ser amics seus. O sigui, era molt difícil en aquells temps relacionar l'illa d'Eivissa amb el món dels esdeveniments esportius, del ciclisme, amb els segments de cicloturisme i de senderisme, amb producte turístic filial a cap. I la veritat que a dia d'avui que haguem de tancar les inscripcions en 19 minuts, que tinguem 2.450 peticions d'inscripcions, la veritat que és un motiu d'alegria. Dona goig, com diem, ja fan 19 edicions, és una cita obligatòria a Setmana Santa, quan t'arriba el calendari, Eivissa, dius, com em vaig el cap de setmana allí? En 3 jornades, primera en sortida des de la Marina, no? Divendres? Exacte, primer sortim de la ciutat d'Eivissa, des de la Marina, fem Eivissa-Sant Antoni, el segon dia sortim de Sant Eulari, fem Sant Eulari-Sant Antoni, i el tercer dia Sant Antoni-Sant Antoni és la volta amb més quilometratge i amb més desnivell de les 19 decimonovenes ediciones. I la veritat que amb molta il·lusió, amb moltes ganes que arribi, i crec que serà una volta molt espectacular. I com parlàvem la setmana passada amb Fran Larell, estàvem parlant de la Marató, el plus de la Volta Ciclista Eivissa és el paratge, el paisatge, l'estampa. Tenim una illa que és un parc d'atraccions natural, és un indret espectacular per fer de pols a l'aire lliure, i aquesta Volta a Eivissa és un reflex d'això. Jo crec que és l'escaparat ideal. També hi ha les imatges espectaculars allà. Per a l'illa d'Eivissa, per poder mostrar a tot el món el que tenim a Eivissa. Jo crec que amb aquesta volta ens dona a conèixer aquesta Eivissa que tots volem ensenyar i que tant ens costa fer arribar a tot el món. Però jo crec que aquesta volta serà un moment espectacular, torna a repetir, per aquest segment dels esdeveniments esportius. I un esforç titànic de tots els que formeu part de l'organització, que es tradueix en fets com aquest que estaves comentant abans, que en 19 minuts, pam, s'acaben les inscripcions, no? És 1.000 dorsals, 500, perquè són per parelles, no? Sí, són per parelles, també es pot córrer de manera individual, amb parelles mixtes. Tenim totes les categories obertes i tenim també una categoria que ens fa especial il·lusió, que és la categoria del deport adaptat. Creixem molt en la categoria femenina, això també és una cosa que ens fa sentir molt orgullosos, i aquest ciclisme adaptat que van començar la volta cicloturista i que seguim ara amb la en la BTT. Torna a repetir que crec que serà una edició espectacular. Per primera volta, a la Volta a Eivissa tenim un corredor eivissenc, Enrique Morcillo, que té serioses opcions de pujar al pòdium, i si tenim una mica de sort i l'animam entre tots de poder guanyar la volta. Això també és una cosa que el meu germà Bartolo Can Pau Descansi, que era molt visionari, en el seu moment va dir que algun dia un eivissenc, en aquest cas Enrique Morcillo, ell va dir, va dar el nom ja d'Enrique Morcillo, guanyaria la Volta a Eivissa, i aquest moment es produeix ara aquest any, en 2019, amb aquesta edició Enrique Morcillo, si Déu vol, podrà estar disputant el pòdium d'aquesta volta. Estaria ben orgullós del treball que esteu fent, perquè a banda de passar d'aixòs 60 a 1.000 corredors, però s'hi han passat Miguel Indurain, Chiappucci, Toni Rominger, i enguany ni més ni menys que el Purito. Sí, el Purito Rodríguez, que feia anys que anàvem darrere ell, és un corredor que s'acaba de retirar ara. És un corredor que va com un tir, perquè s'acaba de retirar. Sí, s'acaba de retirar ara, ha set 3 voltes guanyador de la UCI World Cup. És un corredor que tenim moltes expectatives amb ell, no? A nivell classificació general és una persona, un corredor que pot estar en el top 10.
a nivell mediàtic ningú va descobrir ara Polito Rodríguez i ens feia molta il·lusió dur-lo, el tenim en altres aquest any i torna a repetir. Es produeixen molts de condicionants, el tema d'Enrique Morcillo, el Polito, el ciclisme adaptat, la participació femenina, el tema mediambiental amb Berbussa, el respecte al mig, i la veritat que jo crec que serà una edició molt màgica. L'han preparat amb moltíssima il·lusió, amb moltíssim compromís, i crec que l'illa d'Eivissa tindrà un esdeveniment a nivell mundial. Ja som una referència. En Setmana Santa, tu ho deies abans, quan es parla de mountain bike ja es pensa en l'illa d'Eivissa. Jo crec que aquest any anem un saltet més de qualitat. Al pas que aneu, podem pensar que molt prompte Alejandro Valverde, no? Bueno, Alejandro Valverde ja ha participat en la Volta a Eivissa en BTT, ja va participar en la Volta a Eivissa en BTT, sí, la volta aquesta està oberta als millors corredors del món. De fet, tenim corredors que acaben de guanyar la CAIP Epic, no?, etapes, i han set tercers en la general. Serà una volta molt disputada, molt emocionant, i que jo li demano als espectadors que vinguin, que surtin a la carretera, que estiguen als camins, que estiguen a les arribades, a les sortides, perquè l'espectacle serà realment impressionant. També hi ha les imatges. Per al que no coneix la prova, fes-mos uns 5 cèntims de divendres, partiran de la Marina i aniran... Sí, divendres anant per la zona de Sant Josep, sortint de Vila, i el recorregut pràcticament és amb un 80% per la zona de Sant Josep, i arribem a la platja de Sant Anar. És la primera volta que una etapa de la volta arriba a una platja, arribem a la mà. Llavors tenim tot el postmet a la zona del passeig marítim. El dissabte és l'etapa reina, no havíem fet mai a Eivissa una etapa de Sant Eulari. No havíem fet a Eivissa mai una arribada a la platja, com he dit abans, i una sortida a Sant Eulari. Jo crec que ens feia molta il·lusió a nosaltres, a l'Ajuntament, i a nosaltres el que es pogués fer allí. És l'etapa marató, més de 100 quilòmetres, 2.600 metres de desnivell. Jo crec que hi haurà un antes i un després en el BTT Eivissa després de la segona etapa. I la guinda diumenge? La guinda diumenge és l'etapa de les platges, anàvem amb un 80% recorregant tota la costa, tant del municipi de Sant Josep com del municipi de Sant Antoni. És una etapa molt espectacular, visualment molt polida. Estem bordejant tot el rato la costa i l'arribada una altra volta a la platja de Sant Anar. Per tant, tenim tots els condicionants perquè sigui una gran volta. Com sempre en aquests tipus de proves, als vecins li demanem una miqueta de comprensió i paciència, i que surten a disfrutar de la carrera. Sí, els demanem que tinguin paciència, que estem davant d'un gran esdeveniment, que crec que han fet una bona comunicació, la seguirem fent aquests dies, que hi ha una bona senyalització, els mitjans de comunicació també ens han ajudat molt, però que hi haurà retencions en alguns punts, que tinguin paciència, que Eivissa l'hem de conèixer per aquest tipus d'esdeveniments, i hem de ser conscients que a voltes es produeixen retencions, i hem de tenir paciència, que val la pena que hi participem tots, i a més de potser protestar una miqueta més, sortir i animar, que al final l'esdeveniment val la pena. I a banda de Morcillo, Purito, qui podem destacar? Venen dues parelles italianes molt forts, algunes parelles portugueses, parelles belgues, alguns corredors espanyols molt importants. Jo no m'agrada donar noms, perquè tots són quinielles i suposicions, però jo torno a repetir que la meva aposta, no sé si està bé dir-ho o no des de l'organització, és Enrique Morcillo. Jo crec que si la gent d'Eivissa, els aficionats de la bicicleta, li donen suport, Enrique Morcillo tindrà una oportunitat de fer història en la Volta a Eivissa. Una última, Juanjo. Organitzar, moure una cursa com aquesta costa molt, no? Costa molt, i per això vull aprofitar per dar les gràcies al Consell Insular, als 5 ajuntaments, a tots els nostres patrocinadors, espònsors, col·laboradors, i sobretot a tota la gent d'Eivissa, perquè aquesta volta, aquest esdeveniment és nostre, és de l'illa d'Eivissa, i tots l'hem de gaudir. Doncs fins així, moltes gràcies, que sigui un èxit, com sempre, i que l'oratge ens respecte, no? Esperem que sí, que tinguem bon temps, i si no tenim bon temps, també es pot gaudir del ciclisme, en aquest cas de mountain bike. La jornada de diumenge és crono? No hi ha crono, són totes etapes en línia. I els temps són compensats, no?
Sí, es van sumant, és una general, vas sumant els temps de cada etapa, de cada jornada. Pues moltes gràcies, enhorabona per aquesta organització que fas 19 anys, i el dit, el teu germà estarà molt orgullós, per una prova molt polida. Moltes gràcies, a Deportef. Fins així. Fins així el nostre temps d'avui, la Deportef. Dilluns que ve, no, la cita serà d'ací 15 dies amb el futbol i amb el poliesportiu. Bona nit.